Bé, bones a tots. Jo sóc la Mercè Escuer, potser ja ens coneixem, crec, amb la majoria. Sóc pediatra al CAP 11 de setembre i també sóc màster d'endocrinologia pediàtrica. A la xerrada d'avui parlarem sobre obesitat i bueno, l'índex una mica de la xerrada. Inicialment farem una introducció, parlarem de l'etiologia, el diagnòstic, les comorbiditats de l'obesitat, diferenciarem entre tipus d'obesitat i el risc metabòlic, parlarem sobre resistència a la insulina, determinarem les proves complementàries en nens amb obesitat i els criteris de derivació a consulta d'endocrí, parlarem sobre el tractament de l'obesitat, canvis en l'estil de vida, tractament farmacològic i quirúrgic i finalment farem les conclusions. Bé, l'obesitat en nens i adolescents és un important problema per la seva magnitud i el seu ritme de creixement. L'obesitat té repercussions importants en la salut dels infants i adolescents i condiciona la qualitat de vida en l'edat adulta. La prevalència d'obesitat infantil i juvenil a Espanya és de les més altes d'Europa, juntament amb Malta, Itàlia i Regne Unit. Actualment, la prevalència de sobrepès en la població de 3 a 24 anys a Espanya és d'un 34,1% i d'obesitat de 10,3%, sent més prevalent en nens que en nenes. L'obesitat mòrbida a la infància a Catalunya és d'un 0,3 a un 0,5% i als Estats Units, lògicament, és molt més alta, d'un 1,8%. Sabem que l'obesitat augmenta el risc per 1,4 fins a 2,9 vegades de mort prematura en adults. Perdó, perdó. I en els adolescents amb obesitat augmenta fins a 3,5 el risc de mortalitat cardiovascular en l'edat adulta. L'OMS ha establert com a una epidèmia nutricional del segle XXI i ha determinat que té com a objectiu, des del 2012, mantenir estable el sobrepès infantil a l'any 2025. Els últims anys s'ha vist que la incidència d'obesitat s'ha mantingut més estable i ja no hi ha hagut aquesta pujada que va haver els primers des del 2012, diguéssim. Un excés de pes a la primera infància s'associa a una major probabilitat de ser adults obesos, especialment si persisteix fins a l'adolescència. El 55% dels nens obesos seguiran sent-ho en l'adolescència i el 80% dels adolescents obesos ho seran, seran adults obesos també. Llavors, això comporta que hi hagi un major risc de malalties cardiovasculars, metabòliques i algun tipus de càncer. I, per tant, hi haurà una menor esperança de vida. El desequilibri energètic que ve donat per un excés d'ingesta i una poca activitat física condueixen a la tormenta perfecta per la qual hi ha aquesta epidèmia de l'obesitat i les seves conseqüències en la salut. L'excés postprandial de lípids i d'hidrats de carboni circulen a través de la sang cap al pàncrees, cap al teixit adipós i cap al fetge. Els adipòsits s'emmagatzemen els triglicèrids, conduint a la hipertròfia de l'adipòsit i l'excés condueix a una disfunció celular que conduirà a una producció d'adipoquines, àcids grassos lliures i mediadors inflamatoris. Això farà que el múscul esquelètic estigui amb un acúmul de lípids i una resistència a la insulina. El múscul cardíac també s'afecta havent dipòsit de lípids i l'endoteli es produeix una disfunció. L'exposició de les cèl·lules beta a un excés de nutrients promou la resistència a la insulina. L'exposició als hepatòcits a un excés de greixos i carbohidrats condueix a una esteatohepatitis i una resistència a la insulina. Llavors, sabem que l'obesitat és d'una etiologia multifactorial. La majoria dels casos d'obesitat és degut a causes nutricionals o exògenes, en un 90%. Hi ha diferents factors que la determinen, factors ambientals, com un ambient obesogènic, amb un excés de nutrients, bueno, de calories i d'àpats, pues, amb un excés d'alimentació. Després hi ha factors metabòlics, factors epigenètics. Se sap que l'estrès matern afecta directament i influencia el fetus a l'hora de desenvolupar una obesitat. Factors psicosocials com l'estrès, factors com l'estil de vida, el sedentarisme, una exposició excessiva a les pantalles i una poca activitat física.
També hi ha factors genètics, que sabem que hi ha múltiples gens que estan associats a un augment del risc d'obesitat. També hi ha factors hormonals, com el desenvolupament de la pubertat, no? Que poden influenciar a l'hora d'aquest inici d'obesitat. Factors fisiològics, una diabetis amb una insulina resistència i la hiperinsulinèmia fa que augmenti aquest risc. I també factors psicològics, com la depressió i l'ansietat. També hi ha l'altre tipus d'obesitat, que és l'obesitat endògena, que és menys del 10% dels casos, on incloiem els síndromes genètics i o malalties endocrinològiques. Aquests síndromes, alguns van associats a un retard mental i altres van sense. Hi ha mutacions ben conegudes i també hi ha alguns síndromes descrits. El que tenen en comú totes aquests síndromes o mutacions és que hi ha una hiperfàgia clara en els pacients. Alguns d'ells van associats també a talla baixa, com l'osteodistòfia hereditària d'Albright, o també amb una hiperfàgia extrema, com la deficiència de leptina. Altres patologies, però que ja serien del grup d'endocrinologia, serien l'hipopituitarisme, l'hipotiroidisme, el síndrome de Cushing, corticoides exògens, el síndrome de Stein-Leventhal, que és una producció incompleta d'òvuls, seria com un síndrome d'ovari poliquístic o una sintomatologia similar, el síndrome de Mauriach, l'hiperinsulinisme neonatal i processos patològics o hipotalàmics. El diagnòstic és molt important, bueno, que fem una bona història clínica i avaluem els antecedents familiars, l'ètnia i el país d'origen, si són consanguinis els pares, també si hi ha possibles malalties d'endocria o autoimmunes, si hi ha una obesitat d'inici precoç, una diabetis, dislipèmia, hipertensió o patologia coronària precoç a la família, l'índex de massa corporal i el desenvolupament puberal que han tingut els pares i els germans, si hi ha hagut alteracions menstruals, hirsutisme o sospitem un ovari poliquístic. I també hem d'avaluar l'ambient socioeconòmic de la família, les costums dietètiques, si fan dinars conjunts, la freqüència d'àpats fora de casa, les preferències nutricionals i els condicionants econòmics de la dieta i els hàbits. Com a antecedents personals, hem de tenir en compte dades gestacionals, l'edat gestacional, les mides neonatals, si el nen va ser un macrosoma o un petit per edat gestacional, ja que aquests pacients que neixen petits per edat gestacional tenen major risc de desenvolupar una obesitat si fan un catch-up recuperador molt intens i molt ràpid. I també hem d'avaluar el to muscular, ja que si aquest és dèbil en la primera etapa de vida, doncs pot indicar-nos, no, que hi ha un Prader-Willi o un síndrome de Down. També hem d'avaluar si hi ha hagut hipoglucèmies o pterícia neonatal que podrien anar en relació amb un hipotiroidisme o una deficiència d'hormona de creixement, el tipus de lactància que han fet, la durada i l'alimentació complementària, el desenvolupament psicomotor i el rendiment escolar, ja que hem dit que hi ha alguns síndromes genètics que van associats a retard mental, també les malalties o tractaments mèdics que estan fent i si hi ha, en cas d'adolescents, o si hi ha alteracions del cicle menstrual. Hem d'avaluar les característiques del guany ponderal, l'edat o el moment d'inici, ja que si és molt precoç va en relació amb una obesitat de tipus genètic o d'una base monogènica. El patró evolutiu, si s'ha instaurat de forma brusca, ja que podria ser indicativa d'una lesió hipotalàmica, si hi ha tractaments mèdics o possibles desencadenants i l'evolució de l'increment de pes, si han hagut comorbiditats i els canvis del comportament en el nen. Avaluarem els hàbits nutricionals i l'activitat física, els hàbits diaris del nen, la durada i la qualitat del son, per si hi ha apnees, l'activitat física o el joc actiu en nens petits, activitats sedentàries, la utilització de mòbil, tele, videojocs i el temps que s'utilitza. I hem de fer una enquesta nutricional, que és el registre de la ingesta, les últimes 24 i fins a 72 hores prèvies, per poder avaluar bé, no, quin és el tipus d'alimentació que fa el pacient. En aquesta enquesta nutricional hem d'indicar la composició tant quantitativa com qualitativa de les ingestes que fa, l'estructuració dels àpats, l'entorn on ho fa, el temps que té per fer-ho, si ho fa ràpid, si ho fa lent, si ho fa mirant la tele o si hi ha distraccions. La distribució de les ingestes, quants àpats hi ha al dia i si fan alguna omissió d'aquest, com podria ser l'esmorzar.
la presència d'una ingesta compulsiva, ingestes molt ràpids amb necessitats de repetir plat, que podrien ser indicatives, no, d'una ansietat amb el menjar o un trastorn de conducta alimentària. Els picotejos entre hores i la seva composició, si són begudes o snacks amb el contingut de sucres i àcids grassos saturats. Llavors, el diagnòstic sobretot també el fem amb l'índex de massa corporal, a part de la història clínica. Aquest és el pes partit per la talla al quadrat, ens valora la malnutrició i l'obesitat en nens i adolescents. És el paràmetre més utilitzat i mesura de forma indirecta el greix corporal. Si volguéssim medir de forma directa el greix corporal, hauríem d'utilitzar la bioimpedanciometria o la densitometria, que és útil en nens i adolescents que tenen molta massa muscular, ja que aquesta no es correlacionaria llavors amb l'índex de massa corporal. Tot i així, l'índex de massa corporal té limitacions en pediatria i valors de l'índex de massa corporal no són constants. Varien en funció de la raça, de l'edat, el sexe, l'estadi puberal i la prevalència d'obesitat a la població. Hi ha una àmplia variabilitat en relació al contingut d'aigua corporal o de teixit muscular, com havíem comentat, i no diferència entre teixit adipós o massa corporal magra, és a dir, múscul. No és possible establir un únic punt de tall per a identificar els nens obesos i hi ha dificultats en tenir estàndards de referència. Però bueno, l'índex de massa corporal el que fa és ens valora l'intensitat del grau d'obesitat i llavors ho podem fer a través de les pautes que ens donen l'Acadèmia Americana o la Britànica. L'americana defineix sobrepès percentils entre 85 i 95. L'obesitat la diferencia amb classe 1, que seran índexs de massa corporal superiors al P95 però inferiors al 120% del P95. En adolescents podrem dir índex de massa corporal inferiors a 35, igual que els adults. Classe 2 ja serien índex de massa corporal per sobre de 120% del P95 o un índex de massa corporal entre 35 i 40. I la classe 3 seria índex de massa corporal per sobre de 140% del P95 o índex de massa corporal per sobre de 40 en adolescents. L'Acadèmia Britànica ho classifica amb el Z-score, que és potser el que utilitzem més, almenys nosaltres, a endocrinologia. L'obesitat lleu seria per sobre de més de 2 desviacions fins a 2,5, l'obesitat moderada seria de 2,5 fins a 3 i l'obesitat greu o mòrbida hi ha més de 3 desviacions estàndard. Llavors, aquestes són les gràfiques d'índex de massa corporal que hem anat utilitzant al llarg del temps. Actualment fem anar molt nosaltres les de l'Estudi Espanyol de Creixement 2010, però bueno, aquí al CAP se fa anar pues, les d'Orbegoso del 2011. Aquestes gràfiques tenen limitacions, ja que estan fetes a partir d'estudis transversals que inclouen a nens obesos i no obesos. Llavors, són gràfiques poc simètriques i, per tant, tenen un risc d'infravalorar els subjectes obesos. I no disposem de dades de generació del mil·lenni, que és la generació actual, sense malnutrició ni obesitat, que puguin servir-nos de valors de referència. Llavors, s'ha fet aquest estudi bueno, que van fer des de Vall d'Hebron, el doctor Carrascosa. És un estudi longitudinal de Barcelona que engloba nens nascuts entre el 95 i 2017. Inclouen 1.453 nens i nenes de la generació del mil·lenni, però que són no obesos. Val? Llavors, se van determinar el pes, talla i índex de massa corporal i es van establir les gràfiques pues, noves excloient aquests pacients. Llavors han obtingut gràfiques simètriques i que faciliten aquesta identificació del pacient obès. L'actualització dels patrons de pes i índex de massa corporal en poblacions en les que no s'excloia els pacients amb sobrepès o obesitat, com eren les gràfiques prèvies, portaven a un risc de normalitzar l'increment de pes i l'obesitat en poblacions pediàtriques. Per tant, aquestes gràfiques ajuden a que no se'ns escapi, no, cap nen amb obesitat. Llavors, hi ha un altre concepte, que és l'índex de massa triponderal que s'utilitza en pediatria, que no és més que el pes partit per l'alçada al cub, i que nosaltres ara comencem a utilitzar les consultes, l'utilització és bastant recent, però bueno, més que res perquè el conegueu i no perquè en feu el diagnòstic a partir d'ell, però sí perquè el conegueu i si veieu que no us soni, si veieu que nosaltres el anem utilitzant i si voleu pues, també el podeu fer anar.
proporciona una estimació més precisa de la adipositat corporal que l'índex de massa corporal en nens caucàsics no hispanoamericans de 8 a 17 anys. Llavors, en aquestes gràfiques de dispersió podem veure que tant l'índex de massa corporal com l'índex de massa triponderal en relació al greix corporal. L'índex de massa corporal, els punts estan molt més dispersos, ja que no, estima la adipositat corporal amb més dificultats que l'índex de massa triponderal, com podeu veure. En aquest estudi que us comentava, de longitudinal de Barcelona, en què es van avaluar 1.453 nens no obesos, també es va tenir com a objectiu obtenir valors de referència de l'índex de massa corporal i índex de massa triponderal segons edat, de 0 a 18 anys, en nens sense malnutrició ni obesitat de la generació actual. Llavors, es va determinar que l'índex de massa triponderal només requereix un únic de punt de tall per a identificar l'obesitat en els dos sexes, evitant fent càlculs matemàtics més complexes per estimar el grau d'obesitat. Llavors, determina que l'edat dels 8 als 18 anys, amb dos sexes, amb l'índex de massa triponderal, determinarà sobrepès uns valors per sobre de 13,8, però inferiors a 15,2. D'obesitat, per sobre de 15,3 i inferiors a 19,1 i d'obesitat amb risc metabòlic un índex de massa triponderal per sobre de 19,2%. Llavors, aquests únics punts de detall seran comuns en tots els sexes, en els dos sexes, vaja, i amb totes les edats, dels 8 als 18 anys, ja que, com podeu veure en les gràfiques de baix, l'índex de massa corporal des dels 18 als 18 anys doncs és molt més estable en els dos sexes. En canvi, l'índex de massa corporal doncs no és, parlem d'aquestes variacions que hem comentat abans. Aquestes són les gràfiques que podeu veure, que han publicat, i no, això que dèiem, no, que hi ha aquesta estabilitat en aquesta franja d'edat en els dos sexes. Aquesta seria la gràfica amb Z-score, però si us interessa fer els càlculs, i veiem això, no, que l'índex de massa triponderal en els ambdós sexes, dels 8 als 18 anys, doncs té aquesta estabilitat, que no té l'índex de massa corporal. Si voleu, doncs podeu calcular, fer els càlculs si us interessa. Una altra manera també de fer el diagnòstic també seria a calculant les circumferències i plecs cutanis, no? Que ajudaria també a l'índex de massa corporal a establir el grau d'obesitat. En nens, la circumferència de cintura, en nens obesos amb circumferències de cintura per sobre dels P75, s'han d'avaluar les possibles complicacions cardiovasculars. Aquí teniu la gràfica que correspondria al P75 i tots els valors per sobre de la línia, no? Serien pacients susceptibles a avaluar. També la circumferència de maluc permet definir el tipus de distribució del greix juntament amb el perímetre de cintura. I quocients de perímetre de cintura partit per perímetre de maluc superior a 1 en nens o superior a 0,9 en nenes són indicatives d'obesitat androide i, per tant, de més risc de síndrome metabòlic. L'obesitat androide és aquella que acumula el greix, sobretot a la zona de l'abdomen. També podem avaluar a través del plec tricipital, que es defineix obesitat per sobre del P85, i el plec subescapular i supraíliac, que no és tan utilitzat. Llavors, com ja sabem, l'obesitat comporta diverses comorbiditats, té efectes metabòlics i immunes, i degut a la adiposopatia pot donar complicacions endocrinològiques com resistència a la insulina, intolerància a la glucosa, diabetes tipus 2, síndrome d'ovari poliquístic, pot provocar un avançament puberal en nenes i un retard puberal en nens, i també podem veure una acceleració del creixement i de l'edat òssia en nens obesos. També es relaciona amb una hipovitaminosi D. També veiem complicacions cardiovasculars, dislipèmia, hipertensió arterial, hipertròfia ventricular, coagulopatia, disfunció endotelial o inflamació crònica, i complicacions renals i hepàtiques com glomerulosclerosis, microalbuminúria, hiperuricèmia i esteatohepatitis. També l'obesitat comporta efectes físics degut a l'acúmul de greix, pot provocar complicacions respiratòries i gastrointestinals com asma, apnea del son, intolerància a l'exercici, reflux gastroesofàgic o restrenyiment, problemes musculoesquelètics com artropatia degenerativa, epifisiolisis, malaltia de Blount o escoliosi, mal d'esquena, peus plans i fractures. I l'afectació dermatològica ve per l'acantosis nígrica, les estries, l'intertrigen o fòrunculs i hidrasadenitis supuratives.
L'obesitat sabem que afecta clarament a la qualitat de vida, pot provocar problemes psicosocials, podem veure nens amb ansietat, depressió, que pateixen un aïllament social o bullying a les escoles, poden tenir una baixa autoestima, uns trastorns de conducta alimentària perquè hi ha doncs, una ingesta compulsiva, una bulímia o atracons. I també s'ha relacionat l'obesitat amb algun tipus de càncer en adolescents. Serien la leucèmia, la linfoma no Hodgkin, el càncer de pàncreas, el càncer colorectal, carcinoma de cèl·lules renals i leucèmia mieloide aguda, que la podríem veure amb més prevalença. Llavors, definim dos tipus de nens obesos. Coneixem l'obès metabòlicament sa i l'obès amb risc metabòlic. L'obès metabòlicament sa és aquell que té la capacitat d'adaptar els dipòsits de greix subcutani a l'augment del tamany i nombre dels adipòsits, expandint el teixit adipós. Aquest obès és el que té una millor funció metabòlica del teixit adipós, té menys contingut de dipòsits de greix visceral i greix ectòpic, i té millor sensibilitat a la insulina i menys activitat inflamatòria. En canvi, l'obès amb risc metabòlic és aquell que no té capacitat d'adaptar els dipòsits de greix subcutani, motiu pel qual s'inicien diversos marcadors inflamatoris, val? I es produeix un acúmul de greix visceral en òrgans diana, com el fetge, el múscul esquelètic i el cor. També es produeix una disminució de la sensibilitat a la insulina i els canvis metabòlics que això comporta. Per tant, llavors definim l'obès metabòlicament sa, aquell que té uns nivells d'HDL per sobre de 40, té uns triglicèrids inferiors a 150, una tensió arterial sistòlica i diastòlica inferior al percentil 90 i una glicèmia inferior a 100. Llavors, amb absència de factors de risc cardiovascular, podem definir aquell pacient com a obès metabòlicament sa. En canvi, l'obès amb risc metabòlic és aquell que té les HDL inferiors a 40 o té uns triglicèrids superiors a 150 o té una tensió arterial per sobre de percentil 90 o una glicèmia per sobre de 100. Només que es compleixi un criteri o més d'un, ja estarem davant d'un obès amb risc cardiovascular. Aquí es va publicar al Pediatrics una guia per a la salut cardiovascular i reduir el risc en nens i adolescents i es van determinar doncs, els valors acceptables al límit i elevats de colesterol, bueno, de lípids en general. El colesterol total el considerarem elevat si està per sobre de 200 i les LDL per sobre de 130. Els triglicèrids seran elevats si estan per sobre de 100 en nens per sobre de 9 anys i per sobre de 130 en nens de 10 a 19 anys. Les HDL inferiors a 40 les hauríem de considerar baixes. Aquests valors ens han de servir per tal de quan nosaltres fem una analítica o algun screening, ja sigui un nen obès o no obès, doncs valors per sobre dels que hem comentat ens haurien d'alertar almenys com per a que haguem d'instaurar mesures dietètiques i d'activitat física per intentar disminuir-los i un control, pues, si depèn del valor, fer un control analític pues, a posteriori per veure la seva milloria. Vale, una de les comorbiditats que hem comentat que produeix l'obesitat és la resistència a la insulina. Sabem que la major part de les complicacions cardiovasculars de l'obesitat estan estrictament relacionades amb la presència d'una hiperinsulinèmia i de resistència a la insulina. Aquesta es caracteritza per la disminució de la capacitat de la insulina per funcionar amb normalitat als seus teixits diana, especialment al múscul esquelètic, on és responsable del 80% del transport de glucosa. D'aquesta manera, augmenta l'alliberament de glucosa del fetge i disminueix la captació de glucosa al múscul i teixit adipós, i per tant s'instaura la resistència a la insulina. El desenvolupament d'un estat proinflamatori de baixa intensitat en el teixit adipós sembla ser un dels factors claus en la gènesi de la resistència a la insulina en pacients obesos. Llavors, el teixit adipós no sol és un òrgan de reserva i de dipòsit que té una gran plasticitat per adaptar-se a l'excés de nutrients, sinó que també és un òrgan de secreció endocrina molt actiu i que intervé en la regulació del metabolisme intermediari i energètic a través de la síntesi de diferents hormones. Algunes d'elles són les adipoquines i les citoquines.
La leptina intervé de forma directa en la regulació del balanç energètic de l'organisme i regula la sacietat. I la adiponectina és una altra adipoquina amb importants efectes antidiabètics i antiheterogènics. Les seves concentracions plasmàtiques es troben molt disminuïdes en pacients obesos que, a més, tenen una resistència a la insulina o tenen una diabetis instaurada. Llavors, la resistència a la insulina, la adipositat, la inflamació crònica, amb la disfunció de la cèl·lula beta pancreàtica és el que al final ens instaurarà una diabetis tipus 2. La història natural de la diabetis tipus 2 en el moment inicial, no? En situacions normals, tenim una secreció d'insulina que és normal, amb una sensibilitat a la insulina adequada i així es manté la normoglicèmia. En estats intermedis, quan es produeix la intolerància a la glucosa, la sensibilitat a la insulina comença a decréixer i la secreció a la insulina augmenta, tot i així es mantenen una normoglicèmia. Més endavant, quan ja s'instaura la diabetis tipus 2, la sensibilitat a la insulina continua sent baixa i la secreció de la insulina també baixa. Aquí comencen a augmentar els nivells de glucosa. I en estadis molt més avançats ja hi apareixen les complicacions de la diabetis tipus 2, on tenim una cèl·lula beta exhausta i hi ha una hiperglucèmia constant. El 85% dels adults amb diabetes tipus 2 tenen obesitat. Per tant, fàcilment trobarem, no? els adolescents obesos d'avui seran diabètics tipus 2 el dia de demà si això no es corregeix. Vale, sabem dels paràmetres bioquímics que podem determinar per avaluar aquesta resistència a la insulina. Llavors, un d'ells és la insulina basal, que podem fer amb una analítica bàsica. Valors per sobre de 50 en dejú ja ens han d'indicar que són valors elevats, però xifres d'insulinèmia basal per sobre de 118 es consideren ja predictores de diabetis mellitus tipus 2. L'índex HOMA, que també és molt adequat utilitzar-lo perquè és un molt bon predictor de la resistència a la insulina, és la glucèmia basal per la insulinèmia basal partit per 405. Si és per sobre de 3,5 seran valors patològics i, per tant, hem de sospitar que aquí ja hi ha una resistència a la insulina. L'índex QIQI és molt menys utilitzat i indica la sensibilitat de la glucosa en dejú. I el test de tolerància oral a la glucosa discrimina amb més precisió la hiperinsulinèmia i la resposta de la glucèmia als 120 minuts. I això normalment ho faríem a la consulta d'endocrí. Algunes proves complementàries de primer nivell que hem de fer en nens obesos seria l'hemograma, una bioquímica completa, amb àcid úric, glucosa, funció hepàtica, el colesterol i triglicèrids. Hem de determinar l'hemoglobina glicada, la insulina basal i l'índex HOMA. Hem d'avaluar també l'hormona tiroidea i la vitamina D, ja que aquesta última es relaciona amb més risc de síndrome metabòlic, especialment en obesitats greus. És un marcador negatiu d'inflamació grassa. I també podem plantejar-nos de fer una edat òssia, ja que permet valorar la magnitud de la influència de l'excés de pes sobre el creixement i el desenvolupament puberal del pacient. En l'obesitat és freqüent que ens trobem una edat òssia accelerada respecte a l'edat cronològica, però adequada a la talla del nen i a la seva projecció de talla final. Per tant, l'obesitat no modificaria la talla final, però sí que avança l'edat òssia. Aquesta prova la podem fer sobretot en nens que són obesos, però que veiem una talla que és força baixa, o sospitem que ja pot haver una edat òssia avançada, o que hi ha una pubertat també que pot estar avançada. Llavors, especialment en aquest l'hauríem de fer. En altres podríem ser una miqueta més conservadors i esperar a fer-ho més endavant. Proves complementàries que faríem ja en un segon nivell seria una determinació de l'IGF-1 si hi ha una talla baixa, l'aparato hormonal, el calci i el fòsfor si hi ha un retard mental, l'escurçament dels metacarpians, les hormones sexuals si hi ha una sospita d'ovari poliquístic per cicles menstruals irregulars, acné o hirsutisme. Podem determinar el cortisol al matí, però també idealment hauria de ser en orina de 24 hores en pacients que sospitem un Cushing, que tingui una velocitat de creixement enlentida, una hipertensió arterial desproporcionada respecte a l'excés de pes, estries roigvinoses. També podríem fer una ecografia abdominal que haurem de fer en cas que hi hagi una elevació de les transaminases per valorar la grassa intraabdominal.
I després la sobrecàrrega oral de glucosa en casos d'índex HOMA molt elevat, una alteració de la glucemia en dejú o una acantosi nítrica ens greu, no? En nens que sospitem que pot haver una diabetes tipus 2 i això ho faríem ja a les consultes. Aquí teniu l'algoritme diagnòstic una miqueteta que hem comentat. Farem la anamnesis, l'exploració física, el pes, tall, l'índex de massa corporal o triponderal i podem medir els plecs cutanis. Un cop hem fet el diagnòstic ja podem demanar les proves complementàries que acabem de comentar en primer nivell. Avaluarem llavors segons l'edat de presentació, si és a la infància o adolescència, si ha estat instaurada de forma progressiva, mirarem la talla i la velocitat de creixement. Si aquesta és normal o està incrementada, estarem probablement davant d'una obesitat exògena, instaurarem hàbits alimentaris i activitat física, que veurem més endavant, i farem estudi de les comorbiditats per un possible síndrome metabòlic. I determinarem, no, si és un obès metabòlicament sa o amb risc metabòlic. En cas de que la talla o la velocitat de creixement estiguin enlentits, haurem de fer ja les proves de segon nivell. I en cas de que la instauració sigui brusca, haurem de valorar que no hi hagi una possible lesió hipotalàmica o una obesitat iatrogènica. En cas que l'edat de presentació sigui inferior a 5 anys, pot ser que ens trobem amb una obesitat monogènica, no, de causa genètica, o que es tracti d'una sobrealimentació. Alguns dels criteris de derivació a consultes externes d'endocrinologia seria el que hem determinat abans, no? Un obès amb risc metabòlic, aquell que té una obesitat amb una sospita de resistència a la insulina, tenim una insulina basal per sobre de 118 o hi ha un índex HOMA per sobre de 3,5. De forma persistent, val? Després de que nosaltres a la consulta de pediatria haguem intentat fer ja una dieta rica baixa en hidrats de carboni, una alimentació amb baix índex glucèmic i que una activitat física. Llavors, si això no ha millorat aquests valors en els següents controls, doncs ja sí que hauríem de pensar en fer la derivació. Moltes vegades, instaurant aquestes mesures, ja aconseguim regular aquests nivells. També, si hi hagués una obesitat i una dislipèmia, un colesterol total per sobre de 200 i, o unes LDL per sobre de 30 o uns triglicèrids elevats o unes HDLs inferiors a 40. També, si hi ha una obesitat i una hipertransaminasèmia, amb o sense esteatosis hepàtica, haurem de fer l'ecografia, no, com hem comentat, i haurem de fer la derivació. I si hi ha una obesitat i una hiperglucèmia, amb una glucèmia de més de 100 o una elevació de la hemoglobina glicada. El tractament de l'obesitat ha de ser a partir de múltiples intervencions en l'estil de vida. El pilar fonamental del tractament de l'obesitat és això que hem comentat, no? El canvi en l'estil de vida amb una alimentació saludable i l'activitat física. Si no fem això, amb molt poca probabilitat aquesta obesitat ens millorarà. El tractament implica una atenció integral i contínua en diferents etapes que estan superposades i que intenta utilitzar el tractament menys invasiu però el més apropiat. L'elecció del tractament es realitza en base a l'edat del pacient, el sexe, l'estatus puberal, la gravetat de l'obesitat, factors psicosocials i les complicacions de l'obesitat. S'adapta a les preferències del pacient i de la família. Diversos estudis han demostrat que canvis en l'estil de vida i la pèrdua de pes milloren la composició corporal i els paràmetres metabòlics, els triglicèrids, les HDL i la pressió arterial sistòlica. Llavors, el tractament es tracta de fer un abordatge multidisciplinar a partir de la integració del pediatre d'atenció primària, la infermera, idealment un nutricionista, un psicòleg i, si cal, un endocrinòleg pediàtric. Dic idealment, hauria d'incloure un nutricionista perquè en aquest moment no disposem de la figura d'aquest a les consultes d'endocrí i ni molt menys a l'atenció primària per poder fer un seguiment, no?, i una dieta en aquests pacients. Seria indispensable tenir aquesta figura, però des que va arribar la pandèmia, des d'endocrí d'adults ja no es dona accés als pediatres a la figura del nutricionista i esperem que ben aviat doncs, podem tornar a accedir a ells. I ja seria demanar molt, no, si pogués ser ja des de primària poder fer la derivació, però almenys ja des de les consultes d'endocrí que ho poguéssim fer. Ara mateix ja us dic que no es pot fer i de moment trobem estem en una taula amb una pota coixa. Llavors és molt important que des de la primària, no, doncs que es faci dintre del que cap aquesta no, aquests hàbits d'alimentació saludable s'instaurin, doncs, no, es recomanin
Llavors és molt important de que tant el pediatre com la infermera ja a les revisions del nen sa, ja de manera de, com una prevenció primària, se repassi l'alimentació que fa el nen, sobretot a partir dels 2 anys de vida, que és quan les famílies es relaxen més, ja comencen a oferir aliments pues, processats o amb, més rics en sucres, i és quan podem veure increments de pes més notables. Llavors, nens que en les revisions veiem un augment no, de pes desmesurat per sobre de 2-4 quilos a l'any, depenent del percentil en què es troba, doncs ens ha de cridar l'atenció no, i ja s'han de donar aquestes recomanacions. Cal que identifiquem aquells pacients que estan en risc de patir una obesitat ja perquè ja poden tindre un sobrepès o perquè viuen en entorns familiars vulnerables no, que ja facilitaran aquesta condició. També hem de tindre en compte pues, que aquests nens poden precisar l'abordatge per part d'un psicòleg, ja que molts d'ells tenen una ansietat amb el menjar i, si no tots, haurien de ser, molts d'ells haurien de ser avaluats pel psicòleg. I després l'endocrí pediàtric, doncs, també, no? Segons el que m'ha explicat, si hi ha indicació. Llavors, el tractament de l'obesitat, com hem parlat, la dieta saludable és un dels pilars fonamentals. Tampoc me vull extendre molt perquè se'ns va fer una xerrada només de dieta saludable que ens va fer la Neus supercomplerta i tampoc vull aportar massa cosa més perquè és això, no? Una dieta rica en fruita, en verdura i aigua, vigilar els hidrats de carboni perquè moltes vegades l'alimentació no, dels nens i dels adolescents hi ha un excés d'hidrats de carboni. La dieta del semàfor és una dieta que, bueno, que s'ha avaluat i que sembla ser que redueix l'índex de massa corporal en adolescents. Aquesta bueno, seria, no és més que els aliments que són prohibits serien els que són en vermell i són els que tenen molt, a nivell nutricional tenen molt poc aport i tenen molta caloria. Els han de reservar només a alguna ocasió molt, molt ocasional. Vaja. Després els aliments grocs serien els que podem fer ocasionalment, que a nivell nutricional sí que aporten uns nutrients que ens interessen, però que a nivell de calories són molt elevats. I després hi hauria els de color verd, que són les fruites i verdures que podem menjar pues, cada dia i hauríem de menjar, de fet. Hem d'evitar aliments processats i rics en sucres simples, ja que bueno, faciliten que els nens no, tinguin aquest augment de pes desmesurat. Ha de ser un menys de 5% de calories totals del dia, aquests sucres. Hem d'evitar snacks i rics en greixos i sucres i calories. S'han d'evitar begudes que contenen sucres, sucs refrescos i no hem de saltar-se a pats. L'esmorzar, per exemple, que és el que majoritàriament fan aquests nens i després a l'hora de dinar doncs, fan ingestes compulsives o de molt alt contingut calòric. S'haurien de fer amb cada família i s'ha d'intentar elaborar menús setmanals i equilibrats. És dir, hauríem d'intentar mirar què menja un nen no, al migdia, si està al menjador escolar, sobretot, no? Perquè ja venen els menús establerts i no? Si al dinar hi ha hagut una ingesta d'hidrats de carboni perquè ha fet uns macarrons o una llegum, doncs hem d'intentar compensar no? A la nit hem d'intentar que aquests hidrats de carboni siguin mínims, vale? I hem d'intentar llavors que la verdura sigui el que hi hagi més, vale? Per intentar compensar aquesta alimentació. El Nutriplato, que és el que ens van comentar, doncs està molt bé, perquè les famílies entenguin no, que el 50% dels àpats ha d'incloure verdures, només un quart ha de ser de proteïna, ja que moltes vegades també hi ha un excés d'aquesta, i els cereals pues, també només han de ser un 25%. L'activitat física també ha demostrat ser efectiva, combinant-la amb una dieta baixa en calories, produeix una pèrdua de pes i una disminució del greix corporal i visceral. L'activitat física moderada intensa durant 30 minuts, 5 dies de la setmana, o una activitat física d'alta intensitat, 20 minuts però 3 dies de la setmana, seria el tractament que hauríem de recomanar o que haurien de fer aquests nens. No és suficient l'activitat que puguin fer a l'escola. I aquesta activitat física s'ha de mantenir sempre, ja que un abandonament d'aquesta pues, condueix a un nou increment de pes. Hem d'evitar un estil de vida sedentari amb una hipoactivitat de menys de 2 hores al dia. S'ha de reduir el temps d'exposició a pantalles i videojocs, que bueno, actualment és superprevalent no? Que els nens estiguin 2 i 3 hores davant d'una pantalla.
i l'exercici físic s'ha relacionat amb millores en la funció cognitiva i de la concentració. Per tant, també ens ajudarà a nivell psicològic a que els nens estiguin amb unes condicions més òptimes. Com ja hem dit, l'abordatge psicològic és molt important. També s'ha d'implicar la família tota sencera, no només el nen, tant en la prevenció com en el tractament, i hem d'identificar aquells pacients, no, que necessiten aquesta valoració psicològica, sobretot si tenen baixa autoestima, una ansietat, una depressió o trastorn de conducta alimentària o pateixen bullying. M'estendré una mica més amb el tractament farmacològic, que és la part més mèdica i que no n'havíem parlat encara. Les indicacions d'aquest és en índex de massa corporal per sobre del P95 o índex de massa corporal per sobre de 30 en adolescents i que van associats a una comorbiditat. També estan indicats en índex de massa corporal per sobre del 120% del P95 o índex de massa corporal per sobre de 35 en adolescents, encara que no hi hagi comorbiditats, i es recomanarà en adolescents, en nens no, val? En adolescents, en els que ha fracassat el canvi de l'estil de vida i no han presentat milloria de l'índex de massa corporal o per millorar les comorbiditats associades. Llavors, alguns fàrmacs que s'han anat utilitzant amb obesitat són la metformina, val? Que la coneixem i que la utilitzem força. És un fàrmac per control metabòlic. Està autoritzat per l'EMA a majors de 10 anys, però no està aprovat per la FDA en diabetis tipus 2. Està indicat per insulinisme i obesitat, que és en els nens en què se sol posar. Hi ha una millora de la resposta a la insulina perquè hi ha un augment de la captació de glucosa al teixit perifèric i disminueix la producció de glucosa al fetge. Hi ha un cert efecte anorexigen produint una modesta pèrdua de pes llavors i està contraindicat en pacients amb hepatitis o amb afectació de la funció renal. Altres fàrmacs com l'orlistat, el xenical, actuen en l'absorció de nutrients. No està aprovat, està aprovat per la FDA en majors de 12 anys, però no està autoritzat a l'EMA. Llavors, aquí nosaltres no l'utilitzem. Inhibeixen la lipasa intestinal, induint estatorrea. Això fa que es tolerin força malament i redueix escassament l'índex de massa corporal. Els fàrmacs anorexígens actuen a nivell central. El més conegut actualment és la liraglutida, el Saxenda, que és un agonista del pèptid similar al glucagó tipus 1. Està aprovat per la EMA recentment en majors de 12 anys. Per tant, podreu veure que a partir d'ara potser ja tindrem algun nen que sí que el portarà. Prèviament estava autoritzat, però només en majors de 18 anys, pel tractament de diabetis tipus 2 i a dosis més baixes. Augmenta la secreció d'insulina a les cèl·lules beta i el tractament es basa en un injectable subcutani 3 mg al dia i que cal avaluar les 12 setmanes de tractament la seva eficàcia. Llavors es suspèn si no hi ha una disminució d'un 5% del pes corporal. El que fa la liraglutida és retardar el buidat gàstric, donant una sensació de plenitud i reduir la gana, i té algun efecte gastrointestinal lleu moderat transitori. El que passa és que probablement estarà fora del finançament públic i serà un tractament força car i que no podran accedir tots els pacients. Després coneixem la fentermina, que està aprovat per la FDA en majors de 16 anys, però no està autoritzat per l'EMA, per tant nosaltres tampoc l'utilitzem. És un simpàtic mimètic molt anorexigen, però augmenta la tensió arterial. Es pot utilitzar durant 12 setmanes i s'utilitza poc. Altres com l'orcaserina, fentermina i topiramat, la combinació de bupropion i naltrexona, estan aprovats només per adults. Llavors, en aquest estudi que es va publicar recentment, s'avalua l'eficàcia de la liraglutida versus placebo. Es van seleccionar 125 adolescents obesos que es van posar al grup liraglutida i 126 adolescents al grup placebo. En aquests també es va indicar una dieta saludable i es va també ficar un pla d'activitat física. Es van fer seguiment de tractament durant 56 setmanes i un seguiment de 26 setmanes sense tractament. El que es va poder veure és que la liraglutida era superior enfront placebo en quant a la reducció de l'índex de massa corporal, tot i que aquesta disminució és moderada. Això va ser significatiu amb una P de 0,0022. També es va veure que hi havia una reducció del 5% de l'índex de massa corporal al grup liraglutida, amb un 43% versus un 18,7% al grup placebo i una reducció de l'índex de massa corporal d'un 10% al grup liraglutida d'un 26% versus un 8,1% al grup placebo.
Alguns dels efectes adversos gastrointestinals en el que es van recollir el liraglutida van ser d'un 64,8%. Quan es van suspendre els tractaments a partir de les 56 setmanes, es va veure que hi havia un repunt una altra vegada de l'índex de massa corporal i sobretot va ser el grup liraglutida. Per tant, cal fer més estudis per veure aquesta eficàcia. Vale. I després una miqueta us volia explicar el tractament quirúrgic que es pot fer en aquests nens. Algunes indicacions, les indicacions que coneixem és l'índex de massa corporal per sobre de 35 amb comorbiditats greus. Es realitza en adolescents, per això els índexs de massa corporal estan en valors absoluts. Aquestes comorbiditats poden ser diabetis, apnees moderades greus, pseudotumor cerebri, problemes ortopèdics greus o esteatopatitis amb fibrosis avançada. També en cas d'una obesitat amb un índex de massa corporal de 40, comorbiditats moderades de l'obesitat, seria la dislipèmia, problemes ortopèdics, apnea moderada, una esteatopatitis, trastorns psicològics secundaris a l'obesitat o la hipertensió arterial. Llavors s'indica en adolescents amb un Tanner 4 o 5 amb talla final en el que els canvis d'estil de vida amb o sense tractament farmacològic han fracassat durant almenys 6 mesos, però han demostrat que hi ha una correcta adherència a una dieta saludable i activitat física, així com una valoració psicològica favorable dels pacients obesos. Algunes de les tècniques laparoscòpiques que es fan en cirurgia bariàtrica són malabsorcibles, restrictives o mixtes. En la imatge D i E es descriu la derivació biliopancreàtica, representa el 4% mundial de les intervencions de cirurgia bariàtrica. No és massa recomanable perquè produeix molta malabsorció. També hi ha les restrictives, que seria la banda gàstrica en la imatge A, representa el 2% mundial, està poc utilitzada perquè hi ha força complicacions i necessita forces reintervencions. En la imatge F veiem la gastrectomia vertical, que és de les més utilitzades, té menys complicacions que el bypass gàstric, però també fa molta restricció de l'absorció de nutrients. I després les mixtes, seria el bypass gàstric en IDRUX, que és de les més utilitzades. De fet, als nostres medis s'utilitza més aquesta i a llarg plaç té millors resultats en el manteniment de l'índex de massa corporal enfront a la gastrectomia vertical. Bé, com a conclusions, dic que l'obesitat en nens i adolescents és un important problema de salut que en els últims anys ha anat en augment. L'etiologia de l'obesitat és deguda a causes exògenes en el 90% dels casos i intervenen factors genètics, metabòlics, psicològics, ambientals i de l'estil de vida. L'índex de massa corporal és el paràmetre més utilitzat per a fer el diagnòstic d'obesitat, però té limitacions en pediatria. L'índex de massa triponderal, que és el pes per l'alçada al cub, proporciona una estimació més precisa de la adipositat corporal que l'índex de massa corporal en nens caucàsics de 8 a 17 anys. L'obesitat comporta un major risc de malalties cardiovasculars, metabòliques, problemes psicosocials i efectes físics degut a l'acúmul de greix. I la major part de les complicacions cardiovasculars estan relacionades amb la resistència a la insulina. El pilar fonamental del tractament de l'obesitat són els canvis en estil de vida que passen per una alimentació saludable i l'activitat física, i el tractament amb liraglutida ha demostrat ser efectiu i serà una de les opcions farmacològiques del futur en adolescents obesos. Gràcies. Bé, si voleu fer alguna pregunta o algun aclariment. Ara surto de la pantalla per poder-ho veure. Sí, perfecte. A veure, deixo de compartir. Sí. Vale. Aquí al xat. Sembla que hi havia una pregunta que feia la Lídia abans. Vale, la pubertat avançada en nenes i retardada en nens, sí, és observacional, no hi ha cap, la veritat no hi ha cap paràmetre que defineixi per què passa això, la veritat.
no hi ha res definit. I aquesta, la Isabel, nena amb cadira de rodes, recursos econòmics molt baixos, necessita perdre pes. Alguna recomanació? Bueno, l'activitat física suposo que es veu limitada, no, en aquesta nena. No sé quina mobilitat té del tronc superior, no? Però estaria bé que si es pot fer alguna cosa d'activitat doncs, del tronc superior doncs, aniria bé. I bueno, la dieta d'entrada, no? el que han parlat, seria d'entrada el tractament indicat. No sé quin grau d'obesitat té i tampoc ara mateix, si no s'hauria d'avaluar a la consulta. Sí. Vale. Pues sí, ho fem així. Bueno, espero que us hagi sigut útil i que s'hagi entès tot una mica, perquè hi ha coses que també són una mica més complicades i costa a vegades fer una explicació una mica clara, però bueno, espero que us hagi estat útil. Vinga, pues que vagi tots molt bé.